Els supermercats són una meravella de l'evolució humana. Vas guaitant les prestatgeries dels passadissos i hi ha una varietat de productes increïble. A mi això, la veritat és que m'estressa un pèl. Has de decidir contínuament, mirant preus, pes, marques, ingredients, procedència. Un bon dia que estava jo comprant al supermercat, vaig veure un avi que estava com congelat davant d'unes prestatgeries de sucs de fruita. Vaig fer un tomb i al cap de 20 minuts l'avi encara estava allà, quiet. Al final el van haver d'agafar entre tres perquè s'havia quedat rígid, just després de treure una calculadora. La vida és escollir, però també és decidir, amb seguretat. I tanmateix ens equivocarem.